Hola, molt bona tarda. Doncs sí, en breu començarà aquesta sessió plenària ordinària corresponent al mes de juny, que inclou un total de 21 punts en l'ordre del dia. El primer d'ells és la presa de possessió com a nou regidor de la Corporació de Santa Perpètua de Jordi Merino, de Santa Perpètua en Comú, que substitueix a Isabel García, que va renunciar al càrrec de regidora i alcaldessa de Santa Perpètua durant la sessió extraordinària celebrada a principis d'aquest mes de juny. Precisament, l'elecció de Joan Carles Mingueza com a nou alcalde també ha originat nous decrets de nomenament de tinents i tinentes d'alcaldia, delegacions de competències als regidors i les regidores, nova junta de govern local i cessament i nomenament de personal eventual, la retribució d'alcaldia i la modificació de la composició d'òrgans col·legiats i de representació a ens supramunicipals. L'alcaldia donarà també compte de tots aquests decrets en el decurs d'aquesta sessió plenària. Altres punts destacats de l'ordre del dia són l'aprovació inicial de la finalització i revocació de la delegació de competències per la contractació, gestió i seguiment del servei d'atenció domiciliària i el debat de 5 mocions que presenten els grups municipals. Ciutadans presenta una moció sobre la instal·lació d'una pantalla gegant per seguir els partits de la selecció espanyola durant la fase eliminatòria del Mundial de Futbol 2026. Santa Perpètua en Comú i Esquerra presenten una moció per la commemoració del dia 28 de juny, Dia Internacional per la Defensa dels Drets de les Persones LGTBI, i una moció per l'adhesió al manifest per l'autonomia i la vida digna i per un sistema de cures digne i universal. Per últim, dos grups que conformen l'equip de govern també presenten una moció sobre la transició energètica sobirana i al·legacions al Pla Territorial Sectorial d'Energies Renovables de Catalunya. La sessió finalitzarà amb l'apartat de pregs i preguntes. Disculpem l'absència del senyor Adelino Macías, que no serà present al ple. Doncs bona tarda a tots i a totes, regidors, regidores, ciutadania present a la sala, així com a les persones que ens seguiu des de casa a través dels mitjans municipals. Avui és el primer ple ordinari com a alcalde des de la investidura el passat 4 de juny i us demano a tots i a totes la màxima comprensió i paciència per a aquest nou alcalde. Desitjo que aquest ple sigui espai amable i on l'escolta activa i el respecte ens domini. Jo, personalment, em poso a la vostra disposició per aconseguir que sigui un ple municipal útil i constructiu i on estiguin sempre presents els interessos dels perpetuens i perpetuenques. I ara així, tal com ho marca la tradició municipal, iniciem aquest ple recordant 44 dones assassinades en el que portem d'any, 44 dones a qui la violència masclista ha negat el dret més essencial, el dret a viure. Ho fem durant el mes de l'orgull, un mes en què reivindiquem el dret de totes les persones a existir, a estimar i a ser en plena llibertat. Un dret incompatible amb qualsevol violència que pretengui controlar els nostres cossos, les nostres vides, els nostres afectes o la nostra identitat. Aquest és també el primer minut de silenci que llegeixo com a alcalde. I com a home no em correspon parlar del nom de dones, però sí assumir la responsabilitat que ens pertoca als homes. No hi ha prou amb declarar-nos aliats ni amb condenar la violència quan ja és massa tard. Hem de revisar els nostres comportaments, confrontar el masclisme i no tolerar els silencis, les actituds o els discursos que els sostenen. Aquest minut no és només per les dones. Necessita també homes que entenguin per què és imprescindible que no mirin cap a una altra banda i que assumeixin per d'una vegada acabar amb la violència masclista, que és també responsabilitat seva. Per les 44 dones assassinades, per totes les que encara viuen amb por i pel dret de totes les persones a viure i estimar sent lliures. Us demanem que ens acompanyeu en aquest minut de silenci. També vull fer extensió a aquest minut de silenci i fer el nostre condol per les víctimes del terratrèmol que ha patit Veneçuela, una situació que seguirem de ben a prop. Posem drets.
Passem als punts de l'ordre del dia d'aquest plenari i d'alcaldia. El primer punt és la presa de possessió del senyor Jordi Merino Paredes. Dono la paraula al secretari, el senyor Francesc Consuegra. Bona tarda. En aquest punt hem de fer constar que el dia 11 de juny va arribar la credencial expedida per la Junta Electoral Central a favor del senyor Jordi Merino Paredes com a nou regidor d'aquest Ajuntament. Seguidament el que correspon és fer formular el jurament o promesa al càrrec, que llegiré i, sisplau, senyor Merino, haurà de respondre el que consideri a la pregunta. Sí. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda amb lleialtat al rei, guardant i fent guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Perfecte. En aquests moments l'alcalde de Santa Perpètua posarà la insígnia com a regidor de l'Ajuntament de Santa Perpètua a Jordi Merino, que acaba de prometre el càrrec en aquesta sessió ordinària del mes de juny, que Jordi Merino substitueix a Isabel García, que va renunciar al càrrec de regidora i alcaldessa de Santa Perpètua en el decurs del ple extraordinari del 4 de juny. Jordi Merino ocuparà ara les cadires d'aquesta corporació de Santa Perpètua i l'alcalde de la nostra ciutat, Joan Carles Merino, continuarà amb aquesta sessió plenària. A continuació, entrem en un seguit de punts del 2.1 fins al 2.8, que fan referència a decrets de nomenament i delegacions d'alcaldia. Com sabeu, en el ple extraordinari del 4 de juny vaig assumir les competències pròpies de l'alcaldia després de ser nomenat alcalde. Aquest canvi comportava haver de renovar i tornar a fer les delegacions i nomenaments vinculats directament a la figura de l'alcalde. En concret, cal tornar a formalitzar les delegacions de competències dels regidors i regidores del consistori, així com els nomenaments dels membres dels diferents grups municipals, com ara la Junta de Govern local. També cal tornar a ratificar les presidències de les comissions informatives i formalitzar el cessament i el nomenament del personal eventual. Aquests càrrecs estan vinculats a l'alcaldia i, per tant, amb el canvi d'alcalde s'han de tornar a nomenar. Això afecta, entre d'altres, els directors i directores d'àrea i el cap de gabinet d'alcaldia, tal com ja es va explicar a la Junta de Portaveus. Obrim torn de paraula i si hi ha algun comentari sobre aquest punt. Doncs ja està. Passem al tercer, ratificació de determinació del règim de dedicació i retribució d'alcaldia. De nou, aquest punt fa referència a la ratificació de la figura de l'alcaldia. En canviar l'alcalde s'ha de passar per ple la dedicació i la retribució. Aquesta no ha sofert cap canvi des de l'alcaldessa anterior i es mantenen, per tant, la retribució i la dedicació. Algun comentari? Aquest sí el sometem a votació. Vots en contra? Abstenció? Vots a favor? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Passem al punt número 4, modificació de la composició d'òrgans col·legiats i de representació en supramunicipals. En aquest cas, aquest punt fa referència a la representació de la figura d'alcaldia als diferents òrgans supramunicipals
es manté igual. Simplement hi ha un canvi perquè fa la persona entrant jo a formar part dels òrgans. Sobre el torn de paraula, alguna paraula o comentari? Passem llavors a votació del punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. El punt número 5 d'alcaldia, aprovació de l'esborrany de l'acte de les sessions anteriors al ple ordinari del 28 de maig i els plens extraordinaris del 4 de juny. Algun comentari pel que respecta als actes? Doncs passem a votació l'aprovació dels diferents actes. Vots en contra? Abstencions? Entenem llavors que la resta són vots a favor. El punt és aprovat amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Passem a la part resolutiva, Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals. El punt número 6, de Serveis Econòmics, tenim l'aprovació del reconeixement extrajudicial del crèdit número 2026/77845S. Té la paraula el ponent, senyor Marçà Solà. Molt bé, moltes gràcies. Comentar que avui portem diferents reconeixements extrajudicials de crèdit, o el que diem REC. En aquest cas, el primer és corresponent al servei de gestió de colònies felines prestat per l'empresa HealthWow pels mesos de febrer, març i abril de l'any 2026 per un import de 13.672,87 euros. Un REC, o un reconeixement extrajudicial de crèdit, és una figura que permet imputar al pressupost una despesa que s'ha efectuat en un moment sense haver completat correctament tota la tramitació administrativa prèvia i, en aquest cas, per la inexistència en aquell moment d'un contracte vigent. Un REC en cap cas serveix per regularitzar la incidència ni per esborrar-la. De fet, el mateix expedient indica expressament que la seva aprovació no esmena els defectes existents, sinó que únicament permet reconèixer una obligació derivada que un servei que efectivament s'ha prestat. En aquest cas concret, com dèiem, estem parlant d'un servei que és necessari pel control i la gestió de les colònies felines del municipi, una actuació vinculada al benestar animal i a la salut pública que no podia quedar interrompuda, i el que fem avui, per tant, és reconèixer una prestació que realment ha sigut executada i, per tant, garantir que el proveïdor pugui cobrar aquesta feina feta. Moltes gràcies, senyor Solà. Passem llavors si hi ha algun torn de paraula. Doncs passem a votació l'aprovació dels diferents actes. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i Ciutadans. Perfecte, moltes gràcies. Al punt número 7 de Serveis Econòmics tenim l'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 2026/6357E. Té la paraula el ponent, senyor Marçà Solà. Endavant, sisplau. Gràcies de nou. En aquest punt es proposa aprovar un REC per import de 2.563,70 euros, en aquest cas corresponent al Servei de Control de Plagues Urbanes i Edificis Municipals prestat per l'empresa Ibertrac durant el quart trimestre del 2025 i el primer trimestre de 2026 en absència, igual que l'altre, de contracte vigent. Es tracta d'un servei essencial per preservar les condicions sanitàries i de salubritat dels equipaments municipals i de l'espai públic. Moltes gràcies, regidor. Obrim torn de paraules. Llavors passem a votació l'aprovació del punt. Vots en contra?
Abstencions? Suposem que la resta són vots a favor. La proposta és aprovada amb els vots favorables als grups de Santa Perpètua, En Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Ara passem al punt número 8 de serveis econòmics. Tenim l'aprovació del reconeixement extrajudicial crèdit número 2026/7846Q. Té la paraula el ponent senyor Marçal Solà. Endavant, sisplau. Sí, en aquest cas és de 1.174,93 € pel servei d'enviament de correspondència del mes d'abril de 2026 prestat per l'empresa Dimo Express. Obrim torn de paraula. Doncs passem a votació del punt. Vots en contra? Abstencions? Entenem que la resta són vots a favor. La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua, En Comú i Esquerra Republicana i l'abstenció dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Passem al punt número 9 dels serveis econòmics. Tenim l'aprovació del reconeixement extrajudicial crèdit 2026/9065Q. Té la paraula el ponent senyor Marçal Solà. Endavant, sisplau. Gràcies. En aquest cas és per un import de 1.272,50 €, és per la mateixa empresa, Dimo Express, però en aquest cas corresponent al mes de maig de 2026. Moltes gràcies. Obrim torn de paraules. Doncs passem a votació l'aprovació del punt. Vots en contra? Abstencions? La resta entenem que són vots a favor. La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua, En Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Passem al punt número 10, serveis econòmics. Tenim l'aprovació del reconeixement extrajudicial crèdit número 2026/9067H. Té la paraula el ponent senyor Marçal Solà. Endavant, regidor. Sí, aquest últim és l'aprovació del REC per import de 4.082,19 € corresponent al servei de connexió i manteniment del programa de gestió policial DRAC durant els mesos de febrer, març i abril de 2026. Aquest programari és una eina de treball quotidiana de la policia local i resulta essencial pel desenvolupament de les seves funcions i per garantir un servei eficient a la ciutadania. Moltes gràcies, regidor. Obrim torn de paraula. Passem llavors a votació, a l'aprovació del punt. Vots en contra? Abstencions? Entenem que la resta són vots a favor. La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua, En Comú, Esquerra Republicana i l'abstenció dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Passem a la Comissió Informativa de Drets de la Ciutadania i Serveis a les Persones. En el punt número 11 del Servei d'Acció Socioeducativa tenim l'aprovació inicial de la finalització i revocació de la delegació de competències per la contractació, gestió i seguiment del Servei d'Atenció Domiciliària SAT. Té la paraula el ponent, la ponent Anna Bajo. Endavant, regidora. Moltes gràcies, alcalde. L'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda té atribuïdes les competències en serveis socials bàsics com a administració major de 20.000 habitants, entre les quals es troben la competència de gestionar el servei del SAT més proper a la ciutadania. La sessió plenària del 26 de març de 2009 es va delegar al Consell Comarcal del Vallès Occidental la contractació, la gestió i el seguiment de serveis d'atenció domiciliària, comprès del servei d'ajut a domicili i el servei d'auxiliar de la llar. En data 2 de juliol de 2021 i 26 de maig de 2023 es van aprovar per decret d'alcaldia les continuïtats d'aquesta adhesió i aquest últim va ser ratificat en la sessió plenària del 20 de juliol del 2023. En data del 26 de maig de 2026, la cap d'unitat de servei social ha emès l'informe tècnic proposant la recuperació per part de l'Ajuntament de Santa Perpètua de la competència del servei d'atenció domiciliària en l'àmbit de serveis socials bàsics, actualment exercida pel Consell Comarcal del Vallès Occidental, amb la finalitat de millorar l'eficiència i la proximitat del servei prestat a la ciutadania, amb data 31 de desembre de 2026.
Vist l'informe jurídic favorable més per al cap dels serveis jurídics, contractació i compres en data 5 de juny del 2026. Per tot això, es proposa l'adopció dels segons acords. Aprovar inicialment la finalització i revocació de la delegació de competències efectuada a favor del Consell Comarcal del Vallès Occidental per la contractació, gestió i seguiment del servei d'atenció domiciliària amb efectes a partir de l'1 de gener del 2027. Sometre a informació pública el present acord mitjançant publicació al tauler de dictes municipals de la seu electrònica de la Corporació, al butlletí oficial de la província de Barcelona i al diari oficial de la Generalitat de Catalunya pel termini de 30 dies hàbils, per tal que qui tingui interès pugui examinar l'expedient i formular les al·legacions que consideri adients. Disposar que, si no es presenten al·legacions, l'acord inicial esdevindrà automàticament definitiu, publicant al BOP de Barcelona, al DOC i a la seu electrònica municipal d'acord amb l'aprovació definitiva de la incorporació. I, per últim, donarem trasllat d'aquest acord al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Obrim torn de paraula. Llavors passem a la votació del punt. Vots en contra? Abstencions? Tenem que la resta són vots a favor. La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Passem ara al punt de mocions. Amb el número 12 tenim la moció presentada pel grup municipal Ciutadans per a la instal·lació d'una pantalla gegant per seguir els partits de la selecció espanyola durant la fase eliminatòria del Mundial de Futbol 2026. Té la paraula el ponent, el senyor Kevin Romero, del grup municipal de Ciutadans. Endavant, senyor Romero. Muchas gracias, alcalde. Muchas gracias a la ciudadanía aquí presente, a Isabel también, que està aquí también presente entre nosotros. Mira, la moció que portem avui és extraordinàriament senzilla. És una moció que no plantea una gran inversión, que no plantea una obra, que no plantea crear ningún nuevo servicio. Lo único que propone es que Santa Perpètua habilite un espacio para que los vecinos puedan seguir juntos a la selección española durante este Mundial. Y lo hacemos porque creemos que el deporte también sirve, evidentemente, para hacer comunidad, para hacer pueblo. Hace apenas 2 años, en 2024, lo vimos todo y lo vimos muy claro. Cuando España ganó la Eurocopa, cientos de vecinos y vecinas salieron espontáneamente a nuestras calles para celebrarlo. No había convocatorias, no había organización ninguna. Solo había vecinos compartiendo un momento de tremenda alegría. Eso demuestra que existe un interés real, un interés que hemos ido constatando conforme se acercaba el inicio del Mundial, con las decenas de peticiones a este respecto que hemos ido recibiendo. Y precisamente por eso, volviendo a 2024, mientras en municipios de nuestro entorno, como Poliñá, como Moncada, como Sardañola, como Barbará, se instalaron pantallas gigantes o de un tamaño grande para que sus vecinos disfrutasen juntos de aquel partido, Santa Perpètua decidió no hacerlo. El gobierno de Santa Perpètua decidió no hacerlo. Este año tenemos la oportunidad de no volver a cometer el mismo error y es que esta moción está planteada desde la responsabilidad, porque somos conscientes de que puede haber ciertas limitaciones organizativas, es evidente. Por eso incorporamos expresamente un acuerdo para que, si fuera necesario, el ayuntamiento, su gobierno, pueda colaborar con esas entidades deportivas, con patrocinadores, con establecimientos del municipio y reducir al máximo ese posible coste económico y ese coste organizativo. Estamos hablando de ofrecer a muchos vecinos y vecinas, a muchas familias, la posibilidad de disfrutar juntas de un acontecimiento que millones de personas siguen juntos en todo el país. Por nuestra parte, ya le digo que vamos a seguir defendiendo iniciativas que hagan de Santa Perpètua un municipio con más vida, más actividad y más espacios de encuentro entre vecinos, le pese a quien le pese. Y ahora, tal y como tenemos acordado, pues voy a pasar a leer los puntos de acuerdo de la moción y voy con tiempo. Primer punt, instar l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda a habilitar un espai públic municipal per a la retransmissió dels partits que disputi la selecció espanyola a partir de la fase eliminatòria del Mundial de Futbol 2026. Segon, instal·lar una pantalla gegant o un sistema audiovisual equivalent que permeti el seguiment col·lectiu d'aquests partits, garantint en tot moment les condicions de seguretat, accessibilitat i convivència necessàries. Tercer, que en l'improbable cas que existeixin limitacions pressupostàries o tècniques, l'Ajuntament explori fórmules de col·laboració amb entitats esportives, associacions locals, patrocinadors o establiments del municipi per fer possible aquesta iniciativa.
I quart, donar difusió a aquesta iniciativa a través dels canals oficials de l'Ajuntament i comunicar amb suficient antelació la ubicació, els horaris i les condicions d'accés a l'espai habilitat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Romero. Obrim torn de paraula. Davant, senyora Laura Oliver, té la paraula. Moltes gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Som conscients que a dia d'avui el futbol és l'esport amb un seguiment més majoritari al nostre país. Nosaltres defensem el futbol com a esport i un esport com a tal ha de ser equitatiu i una oportunitat d'integració per les persones, així com d'aprenentatge d'hàbits de vida saludable i de valors. També un espai on fer pinya amb els companys i competir en grup o contra un mateix, sempre amb respecte i amb rivalitat sana. Però més enllà d'un esport, el futbol avui és un entreteniment també que massa sovint ha estat polititzat, com ho estem veient avui aquí al ple, o també des de la seva explotació com un negoci cada vegada més lucratiu per uns pocs fins a la seva utilització per distreure la ciutadania de les múltiples crisis que ens han impactat les darreres dècades. Que el futbol mogui tanta gent doncs, no és gratuït ni innocu, fent referència a la primera part de la seva moció. A més, cal destacar que, malgrat els avenços dels darrers anys, encara és lluny de ser un esport amb una participació equitativa, com molts d'altres, i el futbol femení, desgraciadament, encara es veu relegat a un segon terme. Un estudi de la Pompeu Fabra analitza notícies del 2028 al 2024, conclou que 6 de cada 10 notícies publicades o emeses a les notícies feien referència al futbol, però que el global de les notícies esportives només el 15% feia referència a l'esport femení. I per què ho dic tot això? Doncs perquè creiem que com a administració tenim l'obligació de ser equitatius i no posar pantalles només quan juga la selecció espanyola masculina, sinó que també caldria posar-les quan juga la femenina o quan juguen seleccions catalanes o quan es juguen altres esports que no necessàriament siguin el futbol. A més, posar una pantalla no té una despesa de diner públic directe i indirecte menor i això suposaria també paral·lelament deixar de fer altres accions municipals. És doncs per aquestes raons que defensem que qui ha de poder dur a terme aquestes accions són les entitats i que de poder posar una pantalla doncs és una entitat. I per això en aquest sentit el nostre vot és negatiu. Gràcies, alcalde. Moltes gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Marçal Solà. Endavant, regidor. Sí, gràcies, alcalde. El nostre grup votarà en contra d'aquesta moció i ho farem amb tota la tranquil·litat perquè creiem que cal parlar i ser responsables. En primer lloc, vull deixar molt clar que aquest govern no està en contra que la ciutadania pugui veure un partit de futbol de manera col·lectiva, al contrari. Ens sembla molt positiu que la gent es trobi, comparteixi espais i faci comunitat al voltant d'un esdeveniment esportiu. Ara bé, una cosa és donar suport a una iniciativa ciutadana o d'una entitat i una altra molt diferent és que l'Ajuntament assumeixi directament una despesa que un cop valorada pot situar-se, segons el que demana la seva moció i els pressupostos que hem demanat, entre uns 70.000 i uns 100.000 euros. I estem parlant de partits que es poden veure gratuïtament per la televisió. Per tant, hem de preguntar-nos si és responsable destinar 70.000 euros de recursos públics a retransmetre aquests partits quan existeixen alternatives molt més raonables i proporcionades. O també preguntar-nos per què no es demana per la selecció espanyola femenina. A més, aquesta qüestió ja s'està treballant. L'Ajuntament està parlant amb la UCF a Santa Perpètua i el club, a més, ha manifestat al voltant d'organitzar un esdeveniment per veure la final i nosaltres, com a Ajuntament, li donarem suport, igual que fem amb qualsevol entitat que demana un espai per fer una activitat oberta a la ciutadania. Aquesta és la nostra manera de treballar, que és escoltar, acompanyar i facilitar i col·laborar, però també gestionar bé els recursos públics. Per això creiem que aquesta moció té un objectiu que no compartim, que és crear malestar i alimentar un conflicte que no existeix, perquè el conflicte no existeix. La ciutadania podrà veure els partits, les entitats poden organitzar activitats i l'Ajuntament està buscant una fórmula viable per donar-hi suport. A més, la mateixa entitat de futbol ja ha demanat respecte i ha demanat que aquest esdeveniment no s'utilitzi per polititzar-lo. I crec que això ho hauríem d'escoltar tots els grups municipals. Nosaltres sempre escoltem la ciutadania, però escoltar no vol dir aprovar qualsevol proposta sense valorar el cost ni la viabilitat. Escoltar vol dir buscar solucions responsables. Per tot això, votarem en contra. No perquè estiguem en contra de que la gent vegi futbol plegada, sinó perquè no considerem responsable gastar 70.000 euros quan hi ha alternatives més sensates, més proporcionades i que ja estem treballant amb el club. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Passem llavors a votació de la moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor?
La moció és rebutjada en haver obtingut els vots en contra dels grups municipals de Santa Perpètua, En Comú i Esquerra Republicana i els vots a favor dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Al punt número 13 passem a la moció presentada pels grups municipals Santa Perpètua, En Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes per al foment de l'ús del català en l'àmbit esportiu a Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula el ponent, el senyor Joan Martínez, del grup municipal del Partit dels Socialistes. Endavant, senyor Martínez. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom, tots i totes. L'esport és una eina i una oportunitat immillorable per a la cohesió social, atès que el seu caràcter quotidià, relacionat i formatiu, especialment entre els infants i els joves. I en aquest sentit, l'ús del català és també un eix vertebrador que ha d'anar de la mà del nostre esport. El Pacte Nacional per la Llengua, aprovat pel Govern de la Generalitat com a full de ruta fins l'any 2030, identifica com a prioritat estratègica l'increment de l'ús social del català en l'àmbit del lleure, de l'esport, de l'associacionisme i de la comunitat. I el pacte subratlla que el principal repte del català avui no és el coneixement, sinó l'ús, i que cal actuar d'una manera decidida en aquells espais on el català tendeix a ser substituït de manera inconscient. Per altra banda, també aquest ple de l'Ajuntament, en data del 29 de maig del 25, es va aprovar una moció de suport al Pacte Nacional per la Llengua, expressant el compromís del municipi per la promoció i l'impuls del català. I amb aquest compromís municipal, que ja es tradueix en una sèrie d'actuacions concretes, com és l'objectiu 5è del Pla Educatiu de l'entorn de Santa Perpètua, que posa de manifest la necessitat de reforçar l'ús de la llengua catalana i la participació en activitats de cultura catalana com a eines de cohesió social i d'integració i construcció d'un sentiment de pertinença. Però, per altra banda, també la realitat sociolingüística actual mostra que una part important dels infants i dels joves utilitzen el català principalment dins de l'aula, mentre que en els espais de lleure, l'esport i en activitats extraescolars i relacions informals sovint es produeix una reducció dràstica en el seu ús. Aquesta situació fa necessari actuar d'una manera coordinada per garantir que el català sigui també una llengua de convivència, de relació i de participació comunitària, més enllà de l'àmbit estrictament acadèmic. I l'esport, en concret, pot esdevenir un entorn natural, integrador i segur per reforçar-ne l'ús, també per a aquelles persones que encara no el dominen amb plenitud. Santa Perpètua, com passa amb tots els municipis de l'àrea metropolitana, l'ús del català en l'àmbit esportiu no sempre reflecteix aquest grau de coneixement de la llengua, i tot i el seu potencial com a espai de socialització i normalització lingüística, a la pràctica el català no sempre és la llengua vehicular o habitual dins d'aquests clubs i entitats esportives del municipi. Per tant, la voluntat municipal de reforçar l'ús social del català ja es reflecteix també en actuacions previstes dins el Pla Educatiu de l'entorn, com iniciatives com són la ràdio del pati, etc. Però tot plegat ens adrecem a espais d'àmbit esportiu on els entrenaments i els referents esportius són avui alhora els punts més febles i els més estratègics per reforçar l'ús del català. I és en aquests espais on cal concretar esforços si es vol avançar cap a un esport més cohesionat, inclusiu i compromès lingüísticament amb el municipi. Perquè promoure el català és promoure la cohesió social, la igualtat d'oportunitats, l'arrelament al territori i el respecte a la diversitat cultural que enriqueix la nostra societat. Passo, en tot cas, ja a llegir els acords. El primer és tenir especialment en compte l'àmbit de l'esport i el lleure en el desplegament de les polítiques municipals del foment del català amb l'objectiu de promoure'n l'ús mitjançant campanyes de sensibilització, actuacions de suport a les entitats esportives i altres mesures de promoció que es considerin adients un cop estudiades tècnicament i treballades amb els agents implicats. Aquestes actuacions es desenvoluparan de manera coordinada amb les línies de treball previstes en el Pla Educatiu de l'entorn, especialment aquelles orientades a reforçar l'ús del català en els espais de fora de l'escola i de participació comunitària. Segon, impulsar en coordinació amb el Servei Local del Català i les entitats esportives del municipi actuacions específiques que afavoreixin l'ús del català en entrenaments, activitats i comunicacions. Tercer, establir un sistema de seguiment i avaluació periòdica de les mesures adoptades amb l'objectiu de garantir que el foment de l'ús del català en l'esport sigui un impacte real i no quedi limitat a la seva
formulació teòrica. I quart i últim, donar compte d'aquests acords a les entitats esportives del municipi i al Servei Local de Català. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Obrim torn de paraula. Endavant, sisplau, senyora Julia González. Gracias, alcalde. Ciudadanos, el motivo principal, el cual votaremos en contra de esta moción, es que no podemos aceptar que se politice el deporte. El deporte es un derecho fundamental de nuestros niños y jóvenes. Es un espacio para jugar, entrenar, competir, hacer amigos y crecer en valores como el esfuerzo, el respeto y el trabajo en equipo. No puede convertirse en una herramienta al servicio de una agenda lingüista ni política. El derecho a practicar deporte no puede estar subordinado al objetivo de que la gente hable más catalán. Los niños y las familias tienen derecho a ir a un club, entrenar y divertirse sin que nadie les imponga cómo deber hablar. El deporte debe ser un espacio libre, inclusivo y neutral, no un laboratorio de normalización lingüística. Además, la experiencia nos demuestra que cuanto más se fuerza una lengua en espacios voluntarios y cotidianos, menos se utiliza de forma natural en la calle. La gente rechaza las imposiciones, el catalán gana cuando se vive con normalidad y libertad, no cuando se convierte en una obligación o en un requisito para recibir ayudas. Por todo ello, porque defendemos un deporte libre de políticas lingüísticas y porque creemos que el derecho al deporte no puede sacrificarse por ningún objetivo de normalització. Votaremos en contra. Gràcies. A vostè. Moltes gràcies, senyora González. Llavors passem a la votació de la moció. Vots en contra? Abstencions? Tenem que la resta són vots a favor. La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, els vots en contra del grup municipal Popular i de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Moltes gràcies. Passem al punt número 14, que és la moció que presenten els grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans, per a la commemoració del dia 28 de juny, Dia Internacional per a la Defensa dels Drets de les Persones LGTBI+. Té la paraula la ponent, la senyora Sandra Gómez. Endavant. Moltes gràcies, alcalde. Bona tarda a totes. Primer de tot, vull demanar al representant de Vox que si a l'acabar la meva defensa d'aquesta moció ha de fer una intervenció, que ho faci des del respecte del punt segon d'aquests acords. Defensar les persones LGTBI no és defensar una moda ni una ideologia imposada. És defensar un principi bàsic de qualsevol societat que es vulgui dir lliure i decent. Que ningú hauria de ser assenyalat, humiliat, discriminat o atacat per ser qui és o per qui estima. Per això em preocupa profundament el discurs que impulsa l'extrema dreta, especialment Vox, quan parla de la diversitat sexual i de gènere com una amenaça, una desviació o una imposició. Quan converteixen a les persones reals en un enemic cultural, ja no estem parlant d'una posició política. Estem parlant d'alimentar la por, dividir la societat i normalitzar el rebuig contra ciutadans que només reclamen el dret de viure amb dignitat. També vull condemnar amb fermesa els atacs a les persones LGTBI, a les que ens sumem per la defensa dels seus drets i els insultos que va rebre durant aquesta setmana el company del Partit Socialista i les acusacions que rebem d'adoctrinament als nostres infants o el vandalisme que ha patit el nostre municipi en els últims darrers dies, l'últim aquest matí. No és discrepància política, és deshumanització. I quan el debat es substitueix per l'insult i l'assetjament personal, el que es degrada no és només una conversa pública, és la qualitat democràtica del conjunt de la societat. Durant dècades, moltes persones LGTBI han hagut d'amagar-se, callar, mentir o viure amb por per poder encaixar amb una idea estreta del que havia de ser una família, una identitat o una manera correcta d'estimar. Moltes han crescut pensant que havien fet alguna cosa dolenta. D'altres han pagat amb un preu massa alt simplement el persistir sense fingir. Per això, reclamar espais de respecte i drets no és demanar cap tracte especial, és exigir una cosa tan elemental com poderosa.
El mateix dret que qualsevol altra persona té per defecte. Viure sense haver de demanar perdó, estimar sense haver de justificar-se, assistir sense haver de tenir por. Com ja ens van explicar els nostres joves al Consell Infantil, on vostè no va assistir, i crec que hagués anat molt bé. I li convido a sentir la cançó que van fer entre totes. Sovint es parla de llibertat, però es qüestiona la llibertat dels que simplement volen viure d'acord amb qui són. No hi ha res més contrari a una societat oberta que decidir quines identitats són acceptables i quines han de tornar a amagar-se perquè incomoden. Si hi ha alguna cosa que hauríem de qüestionar, no és que existeixin persones diferents, és perquè hi ha encara qui veu aquesta diferència com una amenaça. Perquè una societat madura no és aquella on tothom encaixa en el mateix motlle. És aquella on ningú ha de renunciar a ser qui és per sentir-se segur. Ja no vivim o no hauríem de viure en blanc i negre. La realitat humana és diversa, complexa i lliure. I estimar algú o viure la pròpia identitat amb honestedat no pot ser risc de cap societat. El que és realment perillós és construir discursos que assenyalen persones i les converteixen en un problema només perquè no encaixen en una idea estreta i exclouen de normalitat. Cap societat es deteriora per acceptar la diversitat. Es deteriora quan normalitza el rebuig, la deshumanització i la idea que hi ha de ciutadans de primera o de segona. La història ens ho ha recordat masses vegades. Quan es deixa de veure les persones i es comencen a fabricar enemics, el següent que desapareix no és la diferència, sinó la convivència i la llibertat de tothom. Per tot això, passo a llegir els acords. Primer, reivindicar i commemorar el 28 de juny com a Dia Internacional per la defensa dels drets de les persones LGTBI+. Reafirmant el compromís institucional amb la igualtat, la llibertat i la diversitat afectiva, sexual i de gènere. Segon, manifestar el rebuig de qualsevol forma de discriminació, violència o discurs d'odi envers a les persones LGTBI+, i defensar activament els drets humans i la convivència democràtica. Tercer, impulsar accions de sensibilització i visualització al municipi al voltant del 28 de juny, mitjançant activitats educatives, culturals i socials dirigides a tota la ciutadania. Quart, fer visible el compromís institucional penjant la bandera o el símbol LGTBI+, a la façana de l'Ajuntament o en els espais municipals representatius durant la commemoració del 28 de juny. Cinquè, treballar conjuntament amb entitats, centres educatius i col·lectius locals per fomentar el respecte a la diversitat i prevenir qualsevol situació de discriminació per orientació sexual, identitat o expressió de gènere. Sisè, traslladar aquesta moció a les entitats municipals, centres educatius, associacions veïnals i organismes supramunicipals corresponents. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Obrim torn de paraula. Llavors passem a la votació de la moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Ha estat aprovat per unanimitat. Gràcies per l'aclaració. Passem al punt número 15. Moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i Ciutadans per l'adhesió al manifest per l'autonomia i la vida digna i per un sistema de cures digne i universal. Té la paraula la ponent, la senyora Ana Bajó. Endavant, sisplau. Moltes gràcies, alcalde. Bona nit. La Plataforma per l'Autonomia i la Vida Digna és un moviment social creat a Catalunya a l'abril del 2026 per exigir una reforma urgent de la llei de dependència i una major inversió en el sistema de cures i agrupa múltiples entitats del sector de la discapacitat i de la gent gran. La llei de dependència de 2006 va suposar un gran avanç social en reconeixement dels drets de les persones en situació de dependència, a rebre el suport necessari per viure amb dignitat, autonomia i igualtat. Va significar passar d'un model d'assistencialisme a un model basat en drets.
Malgrat això, la seva implantació ha estat limitada per un finançament insuficient, retards administratius, llistes d'espera i desigualtats territorials. Aquesta situació ha fet que moltes famílies hagin assumit una gran part de les cures, especialment les dones, reproduint desigualtats de gènere. També cal destacar la precarietat que sovint pateixen les professionals del sector de les cures. La pandèmia de la Covid-19 va evidenciar la importància de les cures com a servei essencial i la necessitat d'entendre-les com a responsabilitat pública i col·lectiva. Tot i les millores impulsades des de 2020, el finançament continua sent insuficient i està per sota dels compromisos inicials i de la mitjana europea. La reforma actual de la llei incorpora avenços importants com a reforç de l'autonomia personal, l'ampliació dels suports comunitaris, la universalització de la teleassistència i la simplificació de l'accés a les prestacions. Tanmateix, perquè aquests drets siguin efectius, cal augmentar els recursos, dignificar les condicions laborals de les cuidadores i reforçar el sistema públic de cures. Les cures són una infraestructura essencial per garantir una societat més justa, igualitària i cohesionada. Per tots aquests motius, proposem al ple de l'Ajuntament de Santa Perpètua els següents acords. Primer, instar l'adhesió del manifest de la Plataforma per l'Autonomia i la Vida Digna, fent seus els objectius i les reivindicacions que s'hi expressen en defensa d'un sistema de cures digne, universal, centrat en les persones i suficientment finançat. Segon, manifestar el suport al projecte de llei de la reforma de la llei 39/2006 de promoció de l'autonomia personal i atenció a les persones en situació de dependència, atès que suposa un avenç en la millora del sistema d'atenció i la configuració d'un model més respetuós amb la voluntat, l'autonomia, les necessitats de les persones i insta els grups parlamentaris amb representació al Congrés dels Diputats i al Senat a votar favorablement la seva aprovació. Instar el Govern de l'Estat a assumir plenament la seva responsabilitat en el finançament del sistema de dependència, avançant en el compliment del compromís inicial segons el qual havia d'adoptar el 50% del cost del desplegament de la llei i a impulsar les mesures pressupostàries perquè a curt termini la inversió pública en polítiques de cures pugui aproximar-se al 2% del PIB. Quart, instar la Generalitat de Catalunya a reforçar la seva aportació al sistema d'autonomia personal i atenció a la dependència amb l'objectiu de reduir efectivament les llistes d'espera, agilitzar els processos de valoració i resolució, ampliar la cobertura dels serveis i prestacions i garantir una resposta suficient, equitativa i de qualitat a tot el territori. Cinquè, defensar que la reforma consolidi un model de cures més humà, flexible i just, que respecti l'autonomia personal, reforci els ajuntaments en l'atenció domiciliària, impulsi formes comunitàries de suport, ampliï la prestació per cures a l'entorn, permeti l'organització col·lectiva del servei d'ajuda a domicili i universalitzi la teleassistència. Sisè, reivindicar la necessitat de consolidar un model de cures públic, comunitari, universal, feminista i de qualitat, que situï la dignitat i l'autonomia de les persones al centre, que estiguin les cures com una responsabilitat col·lectiva i una peça essencial de la justícia social i que garanteixi que ningú vegi vulnerat el seu dret de rebre els suports necessaris per viure amb dignitat. Setè, manifestar la necessitat de dignificar les condicions de les persones cuidadores, tant de les professionals del sector com de les cuidadores familiars i de l'entorn proper, promovent més reconeixement social i institucional, més suport públic, millor condicions laborals, més serveis de respir i acompanyament i una distribució més justa i corresponsable de les tasques de cures. I vuitè, traslladar aquests acords a la Plataforma per l'Autonomia i la Vida Digna, al Govern de l'Estat, als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats, Senat i Parlament de Catalunya, Govern de la Generalitat i les entitats municipalistes de Catalunya i els sindicats, comissions obreres i UGT. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Obrim torn de paraules. Doncs passem a votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Entenem que la resta són vots a favor. La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Populares, Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Moltes gràcies. I passem amb l'última moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes sobre la transició energètica sobirana i les al·legacions al Pla Territorial Sectorial d'Energies Renovables de Catalunya, el PLATER. Té la paraula la senyora Laoliver. Endavant, sisplau. Moltes gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom de nou.
La transició energètica només tindrà èxit si és justa, equilibrada i compartida, però també si és sobirana, i aquesta sobirania energètica no és només produir més energia renovable, sinó que també és decidir com la produïm, on la produïm i qui rep els beneficis. Per això defensem unes polítiques energètiques pròpies i basades en l'interès general i la cohesió territorial i respectuoses amb el paisatge i el sòl agrari. Apostem per un model que prioritzi les cobertes industrials i urbanes, els espais degradats o ja transformats per l'activitat humana i les comunitats energètiques locals i que eviti reproduir en les renovables els mateixos esquemes de concentració i especulació econòmica que hem patit durant dècades en el sistema energètic convencional. Catalunya necessita una planificació energètica, però la proposta de Plater que ha presentat el Govern de la Generalitat no s'adequa al nostre model de transició energètica i presenta aspectes susceptibles de millora. En el cas de Santa Perpètua, la proposta del Plater preveu 198,79 hectàrees de sòl no urbanitzable ocupable per plaques fotovoltaiques, totes en sòl agrari conreat, de les quals el 12,44% de les hectàrees són considerades prioritàries. Per la distribució d'aquestes àrees no s'han tingut en compte ni les arbredes protegides, ni les àrees d'expectativa arqueològica, ni la protecció expressa del paratge cultural de Santiga. En conseqüència, la proposta afecta Can Oller, Can Vilardell, les Salsies, Lleure, Can Sallent, la Ferrussa i Can Sabau, mentre que Santiga té tot respecte a l'ordre de 100 metres de banda i banda de la riera, la resta fins a termes municipals veïns es preveu com a ocupable per plaques. Tampoc s'han tingut en compte les actuacions en curs que ja tenim engegades mitjançant la programació d'actuació específica. Per això considerem necessari revisar i millorar determinats criteris del Plater, així com defensem com ha de ser la superfície que cada municipi ha de definir parteixi del diàleg i la concentració amb el món local. Per tots aquests motius, proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. 1. Manifestar la necessitat d'una transició energètica sobirana, unes polítiques energètiques pròpies i emmarcades en un model sobirà, democratitzat, distribuït amb cohesió territorial i respectuós amb el paisatge i el sòl agrari on ens juguem l'autosuficiència alimentària. 2. Instar el Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica de la Generalitat de Catalunya a definir un pla del Plater que per sobre la gestió de la Generalitat prioritzi les cobertes industrials i urbanes, els espais ja transformats per l'activitat humana, els espais degradats i les comunitats energètiques locals, que revisi el model per garantir la protecció del sòl agrari, un recurs estratègic per al país per la producció d'aliments. La transició energètica no es pot fer en contra de la sobirania alimentària i dels pobles vius. A promoure una transició energètica amb una planificació progressiva, revisable periòdicament i adaptada a les necessitats reals de cada moment. A redefinir el model evitant reproduir en les renovables els mateixos esquemes de concentració i especulació econòmica que hem patit durant dècades en el sistema energètic convencional. A integrar la planificació de la xarxa de transport i distribució REDEIA per assegurar la viabilitat tècnica dels projectes i la qualitat paisatgística dels territoris. A incloure en el pla els elements d'emmagatzematge d'energia necessaris per a l'autorització de les energies renovables generades. A elaborar un model on el sector públic tingui un paper protagonista i a reforçar l'energètica pública de Catalunya com a instrument estratègic del país, a tenir en compte la planificació dels municipis com Santa Perpètua, que han treballat transició energètica en planificació mitjançant la concertació territorial en espais de coordinació com la MERC, on hem donat prioritat al potencial instal·lat a les cobertes públiques industrials on tenim un potencial identificat de 12,2 gigawatts. Habilitar mecanismes addicionals de participació i revisió que permetin incorporar aportacions del territori sense comprometre el calendari de desplegament. A impulsar una nova estratègia de comunicació i pedagogia pública sobre la transició energètica i el Plater que garanteixi que s'arriba a tots els agents afectats, dirigida tant als municipis com a la ciutadania, i on s'expliquin amb transparència els objectius del pla, les alternatives existents i els criteris de distribució territorial. A garantir un desplegament del Plater que prioritzi la participació d'empreses públiques i comunitats energètiques locals i mecanismes legals i fórmules de participació territorial. Tercer, a presentar al·legacions al Plater durant el període d'exposició pública vigent fins al 30 de juliol per garantir la justícia territorial, la protecció del sòl agrari i el repartiment just dels costos i dels beneficis de la transició i sobirania energètiques. Les al·legacions demanaran que es pugui tenir en compte la protecció específica de Santiga i el patrimoni natural i arquitectònic expressament declarat d'interès local, alhora que recullin les iniciatives d'instal·lació de plaques en tràmit en forma de projecte d'actuació específica en sòl no urbanitzable. I quart, traslladar aquests acords als diferents organismes. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Obrim torn de paraula. Passem, doncs, a votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Entenem que la resta són vots a favor.
La moció és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Moltes gràcies. Assumptes sobrevinguts no n'hi ha. Llavors passem doncs a la part de control. Amb el punt 17 d'alcaldia tenim la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local al ple ordinari del dia 25 del 6 del 2026. Algun comentari? De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals tenim el 18 donar compte de la liquidació del pressupost 2025. Té la paraula el senyor Marçal Solat. Endavant, regidor. Moltes gràcies. Aquest és probablement un dels punts més importants que passen avui per aquest ple, perquè més enllà dels números, el que avui presentem és el resultat de la feina, del rigor, la responsabilitat i sobretot d'un esforç col·lectiu. En primer lloc, vull fer un reconeixement molt especial als serveis econòmics de l'Ajuntament. La seva professionalitat, el seu coneixement tècnic i la seva dedicació han estat claus per arribar fins aquí. Però aquest mèrit també és de la intervenció, la secretaria, la tresoreria, dels serveis administratius, dels tècnics i tècniques de totes les àrees, dels comandaments, del personal municipal en el seu conjunt i dels equips polítics que durant anys han pres decisions sovint complexes amb una mirada a llarg termini. Gestionar un ajuntament avui no és gens fàcil. Ens movem en un context marcat per un infrafinançament estructural de les administracions locals, per unes regles fiscals molt exigents, per l'increment continuat dels costos derivats de la inflació i per una realitat en què els municipis assumim cada vegada més responsabilitats sense que aquestes vagin acompanyades dels recursos necessaris. Malgrat aquest context, la liquidació del pressupost de 2025 ens presenta unes dades que evidencien una situació econòmica sòlida. Disposem d'un fons líquid de més de 12,3 milions d'euros, un romanent de tresoreria total superior als 18 milions d'euros i un romanent de despeses generals de prop de 8,8 milions d'euros. Unes xifres que reflecteixen estabilitat, solvència i capacitat de gestió. Però aquestes magnituds no són només números. La traducció d'una administració són la traducció d'una administració que paga, que planifica, que controla la despesa i que treballa perquè els recursos públics arribin allà on són necessaris. També és especialment significatiu que aquesta situació arribi després d'haver deixat enrere un pla de sanejament. Sortir-ne no va ser fruit de la casualitat ni d'un canvi conjuntural. Va ser el resultat de disciplina pressupostària, de prendre decisions responsables i de corregir desequilibris que ja venien de lluny. I avui podem afirmar que aquell esforç no només ens va permetre superar una etapa complicada, sinó que ha consolidat una manera de gestionar basada en el rigor i la previsió. És precisament aquesta feina la que ens permet complir amb els objectius d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i haver d'evitar un pla econòmic financer. De fet, una de les lliçons més importants que hem après és que la bona gestió no consisteix a esperar a que apareguin els problemes, sinó detectar-los a temps i actuar abans que es converteixin en dificultats majors. Quan els serveis tècnics assenyalen una desviació, quan es revisa una previsió o quan es corregeix un procediment, no s'està generant un problema, s'està evitant que aquest problema existeixi en un futur. Aquesta cultura de responsabilitat és la que ens ha permès arribar fins aquí i és la que hem de continuar preservant. També crec que és important enviar un missatge clar a la ciutadania. Sovint es parla dels ajuntaments només quan hi ha una obra, una incidència o una polèmica. Però darrere de cada servei públic, de cada equipament o de cada inversió, hi ha una feina silenciosa de moltes persones que fan possible que les coses funcionin. I aquesta liquidació és en bona part un reconeixement a aquesta feina discreta però imprescindible. Com a govern ens sentim orgullosos i orgulloses dels resultats, no perquè considerem que la feina estigui acabada, que no ho està, sinó perquè demostren que anem en la bona direcció, que s'han fet els deures, que s'ha governat amb responsabilitat en un context extraordinàriament complex i que s'ha fet sense perdre de vista l'objectiu principal, posar els recursos públics al servei de les persones. Ara bé, aquests bons resultats no ens han de portar a l'autocomplaença. Al contrari, han de ser un estímul per continuar treballant amb el mateix rigor, mantenir la prudència, la gestió, perseverant en l'estabilitat financera i millorant any rere any, perquè l'equilibri econòmic no és una meta que s'assoleix una vegada, sinó que és una tasca quotidiana que exigeix compromís, professionalitat i responsabilitat compartida.
I si avui Santa Perpètua pot mirar el futur amb confiança és perquè hi ha hagut moltes persones que des de diferents responsabilitats han fet aquest esforç col·lectiu. A totes elles, el nostre reconeixement i el nostre agraïment. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Obrim torn de paraula. Senyor Joan Martínez, endavant, sisplau. Gràcies de nou. Bé, avui parlem del tancament comptable de l'exercici 2025, de números, sí, però també de com es tradueixen aquests números al carrer, que és el que realment importa a la ciutadania i a les persones. Abans d'entrar en matèria, des del Partit dels Socialistes volem valorar positivament el fet d'haver sortit del pla de sanejament. S'ha fet un pas important, s'ha passat d'una situació que era prou complicada a una situació financera més sòlida i això crec que s'ha de reconèixer, o sigui, per una banda, felicitats. Ara bé, també cal explicar com s'ha aconseguit. I és que s'ha aconseguit sobretot per una reducció molt important de la despesa i amb una execució per sota del previst en retallades a inversions que no pas per una millora estructural dels ingressos. Perquè si mirem els ingressos, el que veiem és que aquests s'han mantingut a nivells similars als de l'any 2024, això sí, amb alguna variació interna que també crec que s'haurien de valorar. I tot i que estem en un moment d'expansió econòmica que és prou important, en el nostre municipi entren menys ingressos vinculats a aquesta activitat i, en canvi, això s'ha compensat amb un increment significatiu dels ingressos arrel de sancions i multes a la ciutadania. És a dir, que hi ha més diners per multes i menys per activitat econòmica. I això per nosaltres no és una bona notícia, ni per nosaltres ni per ningú. Per nosaltres aquest no és el model de creixement que volem, però més enllà dels números anem al que importa. És quan sortim al carrer i parlem amb la gent. El que ens trobem és molt clar. Voreres que necessiten arreglar-se. Carrers amb un manteniment que cal adequar-lo. Espais públics millorables. Equipaments que necessiten inversió. I aquí volem posar un exemple concret i real. Hi ha gent gran a Santa Perpètua que avui surt de casa amb por a caure. Perquè el mal estat de les voreres i de carrers fa que allò que hauria de ser un espai segur es converteixi en un risc. I no estem parlant només d'una caiguda. Parlem de perdre autonomia, de deixar de sortir de casa, una pèrdua en la qualitat de vida de la gent gran. I la qüestió és molt senzilla. Si l'Ajuntament està millor, per què això no es nota també més als barris? La resposta és que part del que estava previst fer no s'ha acabat executant. I això vol dir actuacions que s'allarguen, projectes que s'ajornen, recursos que no arriben a temps. I al final això es tradueix en una realitat molt clara. La ciutat avança, sí, però avança molt a poc. I nosaltres no parlem de grans obres ni de grans titulars. Parlem únicament de mantenir millor el que ja tenim, de cuidar els barris, d'arreglar les voreres i els carrers i fer que el que se pressuposta s'executi. Perquè governar no és només sanejar uns pressupostos, que també. Governar és actuar i fer que aquestes accions es notin. I això és el que trobem a faltar. Vostès massa sovint opten per la passivitat, per deixar passar el temps, per esperar que la ciutadania faci una instància, quan el que cal és iniciativa i intervenció immediata. I aquest és el fons de la qüestió. S'ha solucionat un problema financer, en gran part contenint la despesa i ajornant actuacions. Però ara en tenim un altre. Hem passat d'un problema financer a un problema d'execució. Per nosaltres el veritable èxit no és tenir superàvit. El veritable èxit és que ningú es quedi a casa pel mal estat dels carrers, sobretot quan tenim els recursos per evitar-lo. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Laura Oliver. Moltes gràcies, alcalde. De nou, bon vespre.
Avui s'ha donat compte de la liquidació del pressupost del 2025 i volíem recordar que al desembre del 2024, en aquest mateix ple, aprovàvem un pla de sanejament financer a conseqüència d'un indicador que havia sortit negatiu l'any anterior. En aquell moment i des de llavors hem sentit discursos catastrofistes des de l'oposició sobre finances municipals. S'ha parlat de situació alarmant, de gestió econòmica insostenible i de crisi de govern, entre d'altres. Per part nostra, sempre hem defensat que l'aprovació del pla de sanejament no era fruit de cap problema econòmic ni financer de l'Ajuntament ni de que gastéssim més del que ingressàvem, sinó que la situació era generada per un dèficit estructural de finançament dels ajuntaments agreujats per la inflació dels darrers anys, i ja ho ha explicat perfectament el ponent. De fet, 6 mesos després del pla de sanejament vam sortir del mateix. Avui la tendència i la realitat sanejada dels comptes municipals es consolida i tots els indicadors pressupostaris que es presenten amb la liquidació dels comptes del 2025 són positius i compleixen amb els objectius. Avui es demostra que s'ha aconseguit corregir el desequilibri puntual que es va detectar el 2024 i això ha estat gràcies a l'esforç de tothom, començant pels serveis econòmics i incloent a tots els equips tècnics i polítics que s'han esforçat per optimitzar els ingressos i la despesa amb una gestió rigorosa i ajustada. Tal com ens hem explicat i hem donat la cara en els moments complicats quan aprovàvem el pla de sanejament financer, és de justícia fer-ho també quan les coses van millor. I avui era imprescindible per nosaltres fer aquest reconeixement explícit, especialment a tots els companys i companyes i a tots els treballadors i treballadores de la casa que ho han fet possible i han posat aquest esforç. Cada dia és més complicat adaptar-nos a totes les demandes legals i pujades de despesa i seguir mantenint els serveis que volem. Per tant, és de justícia felicitar-los. Moltes gràcies a tots els que ho heu fet possible. I voldria aprofitar per demanar, sisplau, al Partit Socialista que no faci aquests discursos catastrofistes de persones grans tancades a casa que no poden sortir per l'estat de les voreres, perquè les persones que estan tancades a casa realment grans tenen altres problemes que es diuen de soledat o problemes d'accessibilitat. Però en qualsevol cas és un discurs absolutament catastrofista dir que la gent gran no pot sortir de casa seva per por a caure o entrebancar-se. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Senyor Barrasal, si vol fer rèplica, doncs endavant, sisplau. Sí, gràcies. Com a resposta, primer acceptar i agrair les felicitacions per part del Partit Socialista per haver millorat aquesta situació econòmica. Crec que l'objectiu de tots i totes les que estem en aquesta sala és precisament que la ciutat doni millors serveis i que avanci. Sí que és veritat que a vegades les coses no s'executen tan ràpid com ens agradarien. Tots i totes sabem que a l'administració els procediments han de seguir un curs i no podem accelerar aquest curs. Hi ha licitacions pel mig, hi ha tot un seguit de problemes que es poden derivar d'aquestes licitacions que potser a vegades no ens fan arribar el temps que ens arribaria, però intentar donar la imatge de que no estem complint amb el que estàvem prometent o que estàvem finançant menys del que teníem previst no és veritat, és simplement mentida. De fet, tenim un PAM, un pla d'actuació a mandat que té una alta execució i així podeu veure-ho també a la pàgina web del PAM el tant per cent d'execució d'aquest pla, que és bastant alt. Tenim un pla d'inversions que s'està seguint i que s'està executant també a temps i, per tant, simplement dir que la situació econòmica ha millorat i, com ja hem dit i com ja s'ha reconegut, i que això el que ens permet és poder seguir fent inversions i podem seguir fent tot el que teníem planificat i així ho estem fent. Sí que és veritat que potser hi ha coses a millorar, potser hi ha algunes aceres que tenen alguna millora. No crec, igual que diu la companya, que el gran problema de la gent que no surti al carrer sigui perquè algunes aceres no estan bé, per tant donar una imatge catastrofista, com deia la Laura, en aquest sentit. Crec que qualsevol persona que es doni una volta pel nostre municipi, tots vosaltres ho podeu fer en qualsevol moment, veurà que no és un municipi que estigui deixat, ni molt menys, que hi ha coses a millorar, sí, com a tots els municipis, però no és un municipi que estigui deixat. I en tot cas, si veuen alguna deficiència en alguna vorera o qualsevol cosa, ja saben que ho poden dir i nosaltres, com sempre, com fa qualsevol ciutadà, quan ens ho diu, nosaltres intentem solucionar-ho i així ho seguirem fent. Per tant, agrair la felicitació i si el gran problema que té aquest Ajuntament és que hi ha algunes voreres per arreglar, doncs us asseguro que intentarem fer-ho. Gràcies. Pot replicar? Sí? Doncs endavant. Sí. Endavant, senyor Martínez. Sí, gràcies. Bé, és bo sortir
del pla de sanejament és una molt bona notícia, ho hem dit, i ho continuem dient. També no és bo, igual que no és bo tenir un dèficit, tampoc no és bo tenir un gran superàvit, perquè precisament jo crec que ara és el debat, ja no és el tema econòmic, sinó què està passant amb aquest superàvit, d'on ha vingut aquest superàvit. Jo crec que ho he explicat prou clar, no? Els ingressos s'han mantingut. Per tant, on s'ha donat la volta? Doncs s'han donat la volta, i això ho podem mirar amb els números, vostè millor que jo, que ha tingut més temps, són amb els ingressos, perdó, les inversions. Amb aquesta manca d'inversions que hi ha hagut. I aquesta manca d'inversions, de manteniment, es reflecteix molt clarament i de forma molt evident als carrers. Això és el problema de deixar de finançar segons quines qüestions. És un problema de gestió i de prioritats, i això és el que la ciutadania percep, que hi ha coses bàsiques, jo crec que són bàsiques, que podrien anar molt més ràpid del que van. Vostè m'estava dient, ens ho pot replicar, ens ho pot dir. Jo puc sortir pel carrer i li puc fer moltes fotos d'adoquins que estan fora de lloc. Però jo crec que aquesta feina que fem els regidors que estan a l'oposició també la podrien fer vostès. A més que tenen un nombre molt més elevat. Perquè veurien l'estat de les voreres i veurien on cau la gent. També es pot veure amb els diferents decrets, perquè a mi m'arriben, suposo que a vostès també, de decrets de persones que denuncien a l'Ajuntament perquè han tingut caigudes als carrers. Jo crec que estic dient una cosa que és evident i que es percep. Per això nosaltres creiem que amb els recursos que avui tenim i que avui disposa aquest Ajuntament, la ciutat podria avançar més i millor. I jo crec que aquest és el repte que tenim per endavant. És una aportació constructiva, però vostès facin com vulguin. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Senyor Marçal, sí. Sí, per fer la pregunta. Sí, només comentar que suposo que el que comentaves això, d'on venen vull dir, en qualsevol moment podem parlar perquè no és fàcil tota la qüestió econòmica i hi ha temes molt complexos d'explicar i si té algun dubte d'on ve aquest finançament i també això que no acabo d'entendre que diu que tenir un gran superàvit és un problema, ja ho parlarem tranquil·lament si vol, però això, francament, parlar de que estem rebent més ingressos de les sancions, jo crec que això és buscar un titular on no n'hi ha i li torno a repetir que el pla d'inversions s'està executant tal com estava planificat, amb algunes modificacions perquè sempre n'hi ha, però no de finançament. El finançament era el que hi ha des d'un principi i, per tant, el pla d'inversions tirarà cap endavant i no es tracta que els regidors haguem de sortir al carrer a caminar, que ja ho fem a mirar voreres, i sempre que veiem alguna cosa, lògicament, li diem al servei que li toca que ho arregli. Però jo crec que és una feina col·lectiva que no només ho hem de fer el regidor, sinó que ho ha de fer la ciutadania i la ciutadania ja ho fa i nosaltres responem. Per tant, li torno a repetir, si el gran problema d'aquest municipi són algunes voreres en mal estat, li asseguro que farem tot el possible per arreglar aquest problema. Moltes gràcies, senyor Solà, per les seves explicacions i gràcies també per la feina que han fet, que ens ha portat a tenir aquests resultats tan positius que avui aprovarem. Després de l'exposició que acabem d'escoltar, crec que el més important és entendre que representen aquests resultats a la Santa Perpètua i als nostres veïns i veïnes. Avui constatem que els comptes de l'exercici 2025 es tanquen amb uns resultats molt positius i a més constatem també que el nostre municipi disposa d'una administració sòlida, fiable i preparada per afrontar els reptes presents i futurs amb garanties. La bona salut financera d'un ajuntament no és una finalitat en si, és una eina. És una eina que ens permet mantenir serveis públics de qualitat, impulsar projectes de transformació, atendre les necessitats de la ciutadania i reaccionar davant situacions imprevistes sense posar en risc l'estabilitat de la institució. Els resultats que avui presentem són la demostració que quan es preveu, es planifica i es gestiona amb responsabilitat, un municipi com el nostre pot afrontar un futur amb confiança. Aquests resultats ens donen confiança, però també ens obliguen a continuar gestionant amb la mateixa responsabilitat, amb la mateixa exigència i amb la mateixa voluntat del servei públic que ens ha portat fins aquí. I davant de tota aquesta gent que havia dubtat de l'estat econòmic del nostre Ajuntament,
Avui aquest govern els ofereix la millor resposta, les dades oficials, avalades per la intervenció municipal. Dades oficials davant els intents de desinformar la ciutadania i de malmetre els propis interessos col·lectius per interessos partidistes. Dades oficials que diuen que tenim un ajuntament amb una bona salut econòmica, amb romanents més que suficients, amb un superàvit potent, que compleix totes les regles fiscals, que hem reduït pràcticament un 40% l'endeutament en tan sols 2 anys, amb un percentatge d'endeutament absolutament dins de la normalitat. Com a alcalde em sento orgullós de la feina feta pels equips tècnics i pel conjunt de l'equip de govern i de la capacitat que ha demostrat aquest Ajuntament per avançar en un context francament complex. Per això, avui podem valorar positivament el camí recorregut, però també reafirmar el nostre compromís amb el futur, un futur que afrontem amb prudència, però amb total ambició, i amb la tranquil·litat de donar saber que les coses s'han fet bé. Moltes gràcies a tothom i ara passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 19 dels serveis econòmics. Tenim que donar compte dels informes d'intervenció relatius a la fiscalització del número 1394 a 1813. Té la paraula el ponent, el senyor Marcel Solà. Moltes gràcies de nou. Els informes de fiscalització elaborats per la intervenció municipal tenen com a objectiu verificar que els expedients administratius compleixen amb la normativa aplicable abans de continuar amb la seva tramitació. Si observem el conjunt d'informes, comprovem que la gran majoria són de conformitat i només una petita part incorpora objeccions puntuals sobre determinats expedients i, per tant, això demostra que existeix un sistema de control rigorós que detecta incidències, les documenta i permet adoptar les mesures oportunes. Obrim torn de paraula. El punt número 20 dels serveis econòmics dona compte dels decrets d'alcaldia relatius a l'article 218.1 del text reforç de la llei d'hisendes locals, aprovat pel Real Decret Legislatiu del 5 de març. Té la paraula el ponent, el senyor Marcel Solà. Gràcies. A aquest punt donem compte al ple dels decrets vinculats a l'article 218.1 del text reforç de la llei reguladora d'hisendes locals en compliment del que estableix la normativa vigent. Aquests tipus de comunicacions formen part del mecanisme ordinari de control i rendició de comptes de qualsevol administració pública. Quan la intervenció formula observacions o advertiments sobre un expedient, aquests són coneguts pels òrgans competents i quan la llei així ho exigeix se'n dona també compte al ple. Han pogut veure tots els que hi ha i si tenen qualsevol dubte. Obrim torn de paraules. Doncs el punt 21 dels serveis econòmics dona compte dels informes d'intervenció relatius a omissió de la funció interventora en la tramitació dels determinats expedients. Té la paraula el ponent, el senyor Marcel Solà. Endavant, regidor. Sí, gràcies. Novament, aquest és un punt habitual també en el ple sobre els informes de l'omissió interventora. En tot cas, vostès han pogut consultar els informes, també a la Junta, a la Comissió Informativa també es va donar compte, si tenen qualsevol dubte sobre algun d'ells. Obrim torn de paraula? No? Doncs passem als pregs. Hi ha algun prec? La senyora González, hi ha algú més? I el que va, perfecte, gràcies. Doncs té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, sisplau. Gracias, alcalde. Mire, quiero aprovechar este turno de ruegos, el primer ruego que le hago, y me sabe mal que sea el primer ruego que le tengo que hacer, para trasladarle una reflexión que considero que es importante para la salud democrática de nuestro municipio. En las últimas semanas he vuelto a ser objeto de una serie de insultos y descalificaciones personales por parte de un exconcejal de este ayuntamiento, una persona que durante 15, 16 años formó parte del gobierno que usted lidera hoy.
No estoy hablando de discrepancias políticas, porque no son discrepancias políticas, las discrepancias políticas son legítimas y forman parte de la democracia. Hablo de insultos reiterados y pido disculpas desde ya a la ciudadanía porque voy a leerlos en voz alta. No voy a leerlos todos porque hay muchos. Voy a leer unos que se produjeron hace 2 semanas, un sábado por la tarde, sobre mesa, aproximadamente en un lapso de 2 o 3 minutos. Mire, mete mierda. Mete mierda. Vende humo. Vende humo. Payaso. Sin más. Payaso. Otro. Unos segundos después. Eres un metemoerda. Lo entendemos todos. Otro. Eres otro Albert Rivera. Fracasado. Ojalá fracasar siempre como Albert Rivera. Y el último, a ver si me ayuda a entenderlo, señor alcalde, mira, dice, no tiene ningún puta, ojo con tocarme la cara, guapo. No se entiende. Como digo, esto no es un episodio aislado porque ha habido por delante y por detrás, en la misma línea, es una cosa reiterada. Y es que en los últimos meses hemos vivido otras situaciones que han traspasado la línea de la discrepancia política para entrar en el terreno de la falta de respeto y, por qué no decirlo, del intento de intimidación. Y es que al final estos insultos no me definen a mí. Esa es la realidad. La cuestión es qué imagen trasladamos a la ciudadanía cuando personas que han ocupado responsabilidades públicas y políticas de gobierno entienden que el insulto gratuito y la falta de respeto, es la forma de responder a quien ejerce democráticamente la oposición. Por eso le hago un ruego que es muy sencillo. Usted, como alcalde de Santa Perpetua, yo le ruego y le pido que lidere un compromiso claro en defensa del respeto y de la convivencia democrática. Aquí venimos a hacer política y nos puede gustar más o menos lo que decimos, pero siempre tiene que ser desde el respeto. Y quiero que deje claro que el insulto, la intimidación y la descalificación personal no pueden tener cabida en política, y mucho menos en política municipal. Vengan de quien vengan y se dirijan a quien se dirijan. Mire, yo le aseguro que ni mi compañero Juan ni mi compañera Elena le van a insultar a usted por redes sociales, ni en persona, pero muchísimo menos detrás de la pantalla de un móvil. También le puedo asegurar que ninguno de mis militantes va a ir a una terraza de un bar a llamarle absolutamente nada ni a hacerle absolutamente nada. Eso se lo puedo asegurar. Y por lo menos ese, es el compromiso que va a encontrar siempre por nuestra parte. El compromiso que va a encontrar por mi parte. Y espero que a partir de hoy también sea el suyo, señor alcalde, por lo menos con la gente que depende de usted y que depende de su organización política. Muchas gracias. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula la señora González. Endavant, sisplau. Gracias, alcalde. Bueno, yo simplemente denunciar esto que ha ocurrido a mi compañero de la oposición. La verdad es que no es agradable que en redes sociales te insulten y te insulten por la calle cuando damos la cara y en nuestro caso la formación, nuestra oficina es en la calle y por suerte nunca hemos tenido problemas de actitud y siempre nos han respetado, pero en este caso denunciarlo. Y traigo 3 pregs. El primero, señor alcalde, quiero comentar que los vecinos de Mogoda piden que se les cambie la ubicación de los contenedores que están en el camino de tierra, porque cuando llueve no los pueden utilizar y les es complicado porque les hace un charco. Y después queremos volver a recalcar el tema de las plazas de parking que se han pintado en la Florida, porque vuelve a pasar lo que pasaba hace tiempo. No hay suficientes plazas de motos y cuando no hay, la gente usa las de coche. Y ahora quiero comentar otro, que es una queja de un ciudadano que nos ha explicado, nos ha trasladado una queja sobre lo que le ocurrió en la piscina municipal al nuevo regidor que acaba de entrar. Según su relato, al subir a la zona de picnic, encontró una mesa llena de botellines de cerveza, concretamente quintos. Presuntamente pertenecían a un grupo de chicos que habrían estado consumiendo cerveza y sacándola de una gran nevera portátil. El ciudadano también denuncia una aplicación desigual de las normas
Según explica, un grupo de chicos estaba saltando y haciendo mortales en una zona de la piscina que había sido dividida o reservada para ellos, mientras que a sus nietos se les llamó la atención por saltar. Si se aplica una norma para unos, debe aplicarse para otras. Cuando el ciudadano intentó hacer una fotografía del estado de la zona de picnic y trasladó su queja, indicando además que sospechaba que podían haber sido menores consumiendo alcohol, el personal de seguridad le impidió hacer la fotografía y le indicó que presentara la queja ante la dirección, cosa que hará. Pedimos más control de las normas, si es para unos, que sean para todos. Asimismo, el ciudadano explica que cuando quiso solicitar un bono familiar para acceder con sus nietos, se le indicó, según su versión, que sus nietos no son de su familia. Ante esta respuesta, el ciudadano contestó: ¿cómo que no son de mi familia? ¿De quién son entonces? La cuestión de fondo es que aparentemente los bonos familiares no contemplan de forma adecuada la realidad de muchos abuelos que se hacen cargo de sus nietos durante el verano, especialmente cuando los padres siguen trabajando y los niños ya no tienen actividad lectiva en los meses de verano, junio, julio y agosto. Consideramos que esta situación debería revisarse. Los abuelos forman parte de una familia y en muchos casos asumen un papel esencial en el cuidado de los menores. Por ello, sería razonable que el bono familiar de la piscina municipal también contemplara a los abuelos y nietos dentro de una misma unidad familiar. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Endavant, sisplau. Bé, gràcies, novament. Nosaltres també ens afegim a la condemna a qualsevol tipus de violència, ja sigui per xarxes, presencial, òbviament. Nosaltres també hem patit presencialment en xarxes, inclús dins del ple, de violència a nivell política, d'agressivitat, etc. Crec que no s'ha de normalitzar i a la inversa sempre s'ha de condemnar. El nostre prec ve vers el tema de la taxa de residus. De fet, tenim dos tipus de taxa, la taxa fixa, la municipal, i la taxa que s'anomena justa, comarcal, com diem, la part fixa. És perquè és un tant complex. La taxa fixa gaudeix d'una sèrie de bonificacions, com pot ser el tema del compostatge casolà o les aportacions a la deixalleria, mentre que l'altra, la taxa justa, és el que requerim aquestes aportacions que ens fan de 3 a 8, en resta, etc. La qüestió és que al final hi ha un desconeixement total per part de la ciutadania, començant per mi mateix, que al final no sabem què acabarem pagant a final d'any, ja sigui per una taxa o per l'altra taxa, que acaba sent una única taxa. I el nostre prec vindria a veure si es poden plantejar el fet d'enviar a tots els domicilis una carta on s'especifiqui amb exactitud què acabarem pagant i el motiu pel qual pagarem. És a dir, la taxa fixa, el nombre d'aportacions, data i vegades que hem fet a les diferents deixalleries, ja sigui la municipal o les mòbils, i l'altra, que també t'indiqui les apertures que hem tingut amb els contenidors. Ho dic perquè ja sabem que l'APP que es va instal·lar ha donat una sèrie de fallos, d'errades, que tu pots agafar, pots mirar-te'l, però no te'ls pots refiar. Després també hi ha l'opció a través de la web, que està una miqueta rebuscadeta, però per allà una mica en habilitats informàtiques acabes trobant, la persona amb habilitats, les que no les té és bastant difícil, en el qual pots demanar un document PDF, que hauria de ser l'eina documental de referència, però que aquest també presenta errors. Jo mateix vaig demanar-ho i algun conegut més, i tampoc el document que has descarregat també està equivocat. Per tant, al final no saps realment què et comptabilitzarà. Si l'usuari sí que té clar les aportacions que ha fet, perquè potser les ha notat, però ni l'APP et marca de forma correcta, ni el document, un cop sol·licitat, et dona el resultat correcte de les aportacions que has fet. Per tant, jo crec que existeixen dificultats bastant objectives per acabar de comprendre com es calcula exactament aquesta quota i per això demanaven aquest prec. A més, demanem aquesta carta presencial a cada domicili per evitar el tema de la bretxa digital existent. I torno a parlar, doncs sí, de la gent gran i de la gent vulnerable. Moltes d'aquestes persones no disposen ni l'habilitat ni el temps per fer servir l'APP i també tenen moltíssimes dificultats per saber on trobar aquest formulari i quins camps han d'emplenar amb aquest
formulari per acabar sol·licitant aquesta informació i que la rebin potser amb un correu electrònic que no disposen, perquè ja dic, podem parlar de gent gran i vulnerable. I crec que alhora, que al final, queden desavantatges a l'hora de verificar o reclamar possibles incidències. Per això que el que demanem és això, aquesta carta física que arribi a tots els domicilis on s'especifiqui què acabarà pagant i per què. El nombre d'aportacions en deixalleries mòbils i el nombre d'apertures, òbviament que estigui ja totalment cotejado i que estigui corregit i subsanat tots els errors que hi ha. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Respecte al prec que fa el senyor Romero, li contestaré jo mateix. Lògicament, l'únic que podem fer és lamentar que vostè hagi rebut aquest tipus d'insults, o vostè o qualsevol persona rebi insults que nosaltres cridem a la convivència pacífica sempre, i comencem pels regidors. Els regidors, i per la seva necessària exemplaritat i en el seu comportament cívic i aliè totalment i fora d'aquest tipus de comportament que només porta a un lloc, a la confrontació, que no té sentit. I això ho hem patit nosaltres també. Ho hem patit nosaltres, ho hem sofert insults i pràcticament agressions com a membres del govern, i alguna vegada ha estat per la manca de responsabilitat a l'hora de difondre discursos incendiaris i de desinformació. I ens ha passat. No vull dir que darrere d'això hi hagi membres de cap formació, no estic dient, perquè totalment estem en contra de qualsevol forma d'agressió, sigui física o bé sigui de forma oral. I nosaltres, ja dic que l'hem patit i ha estat per marcar d'això. L'únic que li puc dir és això, solidaritzar-me amb vostè, solidaritzar-me amb tothom que hagi rebut aquest tipus d'insults o aquest tipus d'agressió, sigui oral. Esperem que no arribem a l'ofici, però ja dic, no, esperem, és un desig, el puc tenir, no? Esperem que no arribem i no haguem de lamentar una situació d'aquest tipus. Però ja dic que nosaltres també les hem sofert i sabem el que significa això. Moltes gràcies. Ara, respecte al prec que ha fet la senyora González, tenim diverses coses. Amb el contenidors, a la regidora li cedeixo la paraula. La senyora Jessica, com vulgui, regidora. Gràcies, alcalde. Si li sembla, faig la resposta als dos precs. Com són relacionats? Si li sembla bé. Contenidor com el regidor Joan, sí. Bona tarda a tothom. Molt bé, doncs respecte a la ubicació dels contenidors, prenem nota. Nosaltres ja portem molt de temps valorant cada una de les aportacions o indicacions o sol·licituds que ens fa la ciutadania. Aquesta a mi no m'havia arribat, la veritat, però sí que és cert que valorem. No vol dir que canviem tot el que demanen, està clar, però valorem cadascuna de les situacions i comprovem si aquesta ubicació es pot canviar o no, quins beneficis i quins perjudicis té per la ciutadania. Així que prenen nota. No obstant, ja li comento que aquesta petició no ens havia arribat. Respecte a la taxa de residus, prenem nota del que demana, però recordi que la taxa de residus és la taxa comarcal. La carta l'ha d'enviar al Consell Comarcal. Nosaltres no enviem aquesta carta. És la taxa de residus comarcal. La nostra és un import fixe, com ella sap, i és el que vam aprovar les ordenances de l'any 2025. Respecte a la taxa comarcal, per una banda, sí, és cert que l'APP ha tingut moltes incidències. Demà, per cert, aprofito i us trobareu a l'informatiu la nova APP amb un vídeo i un QR per poder-se descarregar, una app molt més visual, que aporta més beneficis, com per exemple que una mateixa persona pugui tenir dues unitats fiscals o tres si ha de cuidar d'una altra persona, que et pots mirar les aportacions en període fiscal o en el període que vulguis, que t'aporta totes les informacions a nivell de número d'aportacions, d'imports, i això estarà disponible ja demà. Conviuran les dues aplicacions fins al 31 de juliol, o sigui, tenim un mes per canviar-nos. És fàcil d'instal·lar i amb el vídeo ja ho veureu, que és molt senzill. Hem de tenir la tarja i per seguretat hem de ficar els dos codis, el de la tarja i el de l'STPM que donàvem a l'inici. Qualsevol dubte, tenim gent formada ja a l'OH
preparada per poder ajudar tota la gent gran o no gran, gent que no pugui o no trobi dificultats a l'hora d'instal·lar-se-la per poder-ho fer. D'altra banda, a nivell d'informació respecte a la taxa del 2025, doncs el formulari no es pot descarregar, o sigui, és una sol·licitud que has de fer i li hem de respondre, o sigui que en teoria quan es responen bé, jo no tinc constància de cap queixa, no estan. Després, si vol, em pot indicar quin és el seu inconvenient i ho mirem sense problema. O sigui, el formulari és la petició de dades, això ho rep l'empresa que gestiona l'APP, diguem-ne, o sigui, l'APP no, perdoneu, la base de dades de les aportacions i fa la resposta amb el número d'aportacions i et diu en quin tram estàs dintre de la taxa. Actualment sí que puc dir que són números molt aproximats perquè encara no hem tancat, però aproximadament el 80% de la població de Santa Perpètua està en el tram intermig, és a dir, pagarà menys que l'any anterior. O sigui que jo crec que ha estat un bon exercici. M'hagués agradat que el percentatge diguem-ne, el més beneficiós, que seria com el millor comportament, hagués estat major, però un tram intermig indica també un canvi de comportament de la ciutadania que es veu reflectida també en una baixada perquè han pagat menys que l'any anterior. Respecte a com podem aportar aquestes dades, tenim l'OAC, tenim gent preparada a l'OAC que li poden donar les dades, tenim mails, tenim telèfons, ens passem el dia responent gent que ens demana les dades i li donem. O sigui que sí que potser no hem arribat a les 10.000 vivendes, però estem responent i estem atenent a totes les persones que ens ho estan demanant. I miraré llavors el tema del formulari, a veure si ho podem fer d'una miqueta, no sé, més àgil o veure el seu cas si és algun problema de que no s'ha calculat bé. Però en principi tothom que demana, i ho trasllado aquí a tothom que demani les seves dades les tindrà i les tindrà en un temps prudencials perquè es puguin corregir si és que han estat errades per part de l'APP o algun tipus d'errada de canvi de codi o el que sigui. O sigui, ho estem fent amb temps perquè es pugui gestionar abans que ens vingui el rebut. I esperem que amb la nova APP que es publicarà demà, totes aquestes errades cada vegada siguin menys i podem treballar millor. Tot així, torno a reiterar que donar les gràcies a la població per la bona rebuda que ha tingut. O sigui, està clar que tenim dificultats i hem tingut i les continuarem tenint, però cada vegada les anem resolent i això es veuen en els números. Prop del 80% de recuperació que tenim, de reciclatge, que tenim a Santa Perpètua, de reciclatge en origen, no en planta. Això vol dir que la gent ha millorat molt, hi ha una part d'impropis, però està clar que ho hem fet molt millor. I una baixada en el rebut a causa de l'esforç que heu tingut cadascun de vosaltres en el vostre comportament. Per tant, donar-vos les gràcies, dir-vos que continuarem treballant perquè això millori i que accentem totes les millores i les aportacions que ens feu perquè ens fan créixer també. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Respecte a la utilització del pàrquing, feia també una valoració la senyora González. Li contestarà el regidor, el senyor Bonàs. Sisplau. Moltes gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom. Crec recordar que aquesta pregunta ja s'havia fet i, si mal no recordo, potser ara ho diré d'una altra manera, la Florida és molt gran. No és el mateix problema d'aparcament a la Florida Baixa que a la Florida Alta. No és el mateix problema l'Avinguda 4 que a l'Avinguda 16. No és el mateix problema al carrer 4 que al carrer 1. Per tant, li demanaria, sisplau, que ens concretés els espais que vostè està parlant d'aquesta problemàtica amb l'aparcament i les motos i de pas ja, deixi'm, presenti una proposta. Presenti una proposta a aquest problema que vostè està indicant i ho farem participar els tècnics de la casa i li donarem una resposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Respecte al ple que fa de la piscina, el bono familiar, els problemes que han tingut amb el vigilant o les diferents situacions de... A veure, la gent que diàriament va a la piscina és un número molt, molt important de gent. Suposo que situacions no agradables o situacions o inconvenients han d'haver-hi
o amb un percentatge com més petit millor, però lògicament a ningú se l'escapa que situacions d'aquestes viurem. El que sí que farem, que no ens agraden a ningú, perquè si és un 2, un 3, 4% de la totalitat de la gent o un 0,5% de la totalitat de la gent que fa ús de la piscina, doncs això, quan et toca a tu, doncs et molesta i et sap greu i és desagradable. El que sí que farem és revisar el protocol, tant del tema dels abonaments de família i parlar amb l'empresa que porta la seguretat, i quan hi ha espais que estan reservats, doncs revisarem una mica, parlarem amb els responsables de la piscina, li traslladarem aquests pregs que ens acaba de fer i mirarem de revisar què passa des d'això, des de l'abonament familiar, quin és el procediment que fan servir, però suposo que quan va una família han de presentar el llibre de família o els demanem una documentació per verificar que hi ha família, que és un nucli familiar, no? Doncs no sé si potser hi hauríem dubtes sobre això, ho preguntarem, i la resta de pregs que fa referència al tema de la piscina municipal, doncs prenem nota i ho farem arribar al responsable perquè tingui consciència i que ens doni a veure explicacions de què ha passat i millorar en tot cas el servei, que això és el que pretenem sempre, donar el millor servei possible a la ciutadania. Moltes gràcies. Respecte a la tassa de residus ja està, i ara passem a preguntes. Senyor Martínez, alguna més? Ja està? Doncs endavant, senyor Martínez, quan vulgui, sisplau. Sí, és la continuïtat del prec perquè m'ha quedat en l'aire i tenim ciutadans que em pregunten com poden saber el nombre d'aportacions que es fan a les deixalleries mòbils i a la deixalleria per saber quin descompte de la persona, parlàvem de l'altra part del rebut, que és municipal, obtindran a final a l'exercici següent. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Jiménez. Endavant, sisplau. Gràcies, alcalde. Gràcies de nou. Ara, actualment, s'hauria de fer per instància o amb els mitjans que li he comentat, de l'OH, del mail o el telèfon, però la nova app, tot i que encara no està aquesta funcionalitat, es preveu que en poc temps podrem consultar la nova app, les nostres aportacions, tant a la deixalleria, diguem-ne la gran, com la deixalleria mòbil. Jo crec que en unes setmanes, aproximadament, us anirem informant. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Doncs avui preguntes del... Perdó? Sí, endavant. No, simplement una puntualització. Quan hem parlat de les famílies, del llibre de família, per demostrar que cada dia són més famílies diverses. Jo tinc 3 matrimonis, tinc fills amb diferents dones, tinc avis que són més avis que els propis avis, amb la qual això ho hauria de tenir en compte. En aquest segle les famílies són molt diverses i possiblement potser aquest senyor que ha tingut aquest problema aquí. Per això que és un tema que hem de tindre en compte i valorar-lo. Sí, ja dic, gràcies per l'aportació. Ja dic que revisarem el protocol perquè segurament que han d'haver-hi elements per verificar que pertanyen a la mateixa família, encara que és el que diu, que no siguin, diguem-ne, famílies consanguínees, sinó que siguin famílies de segones núpcies o coses d'aquestes. Llavors, sí, revisarem el procés, el protocol. O terceres o quartes. Sí. O que ni tan sols són cònjuges, no? Sinó que són de fet. Doncs de preguntes de la ciutadania avui no tenim, amb la qual cosa, moltes gràcies per l'assistència, moltes gràcies a la gent que s'han escoltat pels diferents mitjans i donem per aixecat el ple. Moltes gràcies. Doncs fins aquí aquesta sessió plenària ordinària del mes de juny, que ha tractat un total de 21 punts en l'ordre del dia. El ple de la corporació, a través d'una moció, ha anunciat que presentarà al·legacions al Pla Territorial Sectorial d'Energies Renovables de Catalunya, al Plater, durant el període d'exposició pública per garantir la justícia territorial, la protecció del sòl agrari i el repartiment just dels costos i dels beneficis de la transició i sobirania energètiques. Les
les al·legacions demanaran que es tingui en compte la protecció específica de Santiga i el patrimoni natural i arquitectònic expressament declarat d'interès local, alhora que es recullin les iniciatives d'instal·lació de plaques en tràmit en forma de projecte d'actuació específica en sòl no urbanitzable. El ple també ha aprovat una moció per unanimitat que reivindica i commemora el 28 de juny com el Dia Internacional per la Defensa dels Drets de les Persones LGBTI+. La corporació reafirma el compromís institucional amb la igualtat, la llibertat i la diversitat afectiva, sexual i de gènere. La moció manifesta el rebuig de qualsevol forma de discriminació, violència o discurs d'odi envers les persones LGBTI+, i defensa activament els drets humans i la convivència democràtica. També s'ha aprovat una moció on l'Ajuntament s'adhereix al manifest de la Plataforma per l'Autonomia i la Vida Digna i assumeix els seus objectius i reivindicacions com una millora de l'autonomia de les persones, l'ampliació dels drets de les persones dependents, el reconeixement de les persones cuidadores i de nous models de convivència, així mateix com l'augment del finançament. D'altra banda, s'ha rebutjat una proposició que ha presentat el grup de Ciutadans per instal·lar una pantalla gegant per seguir els partits de la selecció espanyola durant el Mundial de Futbol. També s'ha aprovat una moció, en aquest cas presentada pels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i partits dels socialistes que demana una millor més en relació amb l'esport. En concret és l'ús del català en l'àmbit esportiu. Aquesta moció s'ha aprovat, com dèiem, amb els vots favorables de l'equip de govern i del Partit dels Socialistes de Catalunya. Durant el ple també s'ha donat compte de la liquidació del pressupost. En opinió del regidor d'Hisenda i també de l'alcalde, Santa Perpètua afronta garanties al futur després de la liquidació en positiu d'aquest pressupost municipal de 2025. D'altra banda, destacar que la sessió plenària s'ha iniciat amb un minut de silenci en record de les 44 dones víctimes de violència masclista del que portem d'any. És tot. Des de la sala de plens tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona tarda.